Bon dia, soc Carles Cortés, escriptor i professor de literatura contemporània a la Universitat d'Alacant. Avui vull sumar-me a la iniciativa que el Tempir ens ha proposat de defensar la nostra cultura dins de l'efemèride del Dia del Sant Jordi i del Dia del Llibre. Estic envoltat de llibres, però no només vull parlar-vos de llibres, vull parlar-vos de totes les manifestacions de la nostra cultura, de l'art, de la pintura, de l'escultura, de la música. Vosaltres que m'escolteu, sigueu conscients. Sense públic, sense mercat, sense oients, sense lectors, no hi ha cultura que vulga ser una cultura normal. És per això que, encara que vivim una època complexa, per motius de la pandèmia, des de casa o en el moment que pugueu assistir a alguna activitat en valencià, animeu-vos, perquè sense dubte, sense els oients, sense els espectadors, sense els lectors, els creadors i les creadores no tenim raó de ser. Per tant, llarga vida a la nostra cultura i, per què no, consumiu també en valencià. Moltes gràcies.